que mai, volem cantar i volem ballar. Aquesta és la nostra petita revolució. Perquè cantar ens dona felicitat. Perquè ballar ens allibera. Perquè volem passar una bona estona en família i oblidar-nos absolutament de totes les preocupacions per una estona. Famílies, esteu preparades per ballar? Preparades per cantar? Doncs per fer tot això, necessitem a la banda més deliciosa que hi ha. Un fort aplaudiment per la Melmelada Band! Ara sí, tenim tots els ingredients per fer una gran festa. Ep, que només faltem nosaltres, Jana! Tens raó, i jo això no m'ho vull perdre. Jo tampoc, som-hi! Som-hi!